Y había un nene que patroba dos amigos. Había una vegada un gos y un tigre, y el gos se van trobar a gos y el tigre es va ficar molt content perquè va veure aquell gos tan guapo. Spider-Man 3. Spider-Man anava volant i se va trobar amb una telaranya del Venom. Se va atrapar va fent malta força, se va alliberar. Els ossos en la caseta perquè plou. La ballarina que ajuda a la ferida. Una nena entreposa amb una pedra. Una ballarina l'ajuda i li diu que on s'ha fet mal. La nena li contesta i li diu que a la cama. I la ballarina li diu adéu. El conte dels Teletubbies. El Homer anà a ver a Jessie i veu una serp. Si no me dones tots els diners del món, no sortiré d'aquí.
havia una vegada una pilota que se va trobar una vareta màgica i tenia un barret i se'l va posar. Va dir unes paraules màgiques, abracadabra. Va aparèixer una tortuga i com que no sabia què fer amb ella, la va fer desaparèixer. Que el drac es volia menjar l'Spider-Man.